Utilitzem una mica com un recurs per fer que el Rolf i la Flor es trobin amb nens que són una mica diferents d'ells, no? I que això els hi faci una mica pensar i bé, el que deia abans, no? Que succeeix una mica aquesta màgia emocional que va en paral·lel a la màgia la pròpia de la ciutat de Londres, no?